M'havien dit que l'entrenament del mestre Muten Roshi era molt difícil, però no n'hi ha per tant. Atureu-vos! Bon dia! Sóc el Follet Tortuga, el vaig trucar ahir, se'n recorda? Sí, i tant, home. Què tal, com va? Miri, aquí té l'itinerari. Li he marcat els llocs on han d'anar a deixar la llet. Sí, ja ho veig, ja, sí. Vol dir que l'entrenament consisteix a portar... Ostres, ara ens haurem de beure tota aquesta llet? Vinga, nois, agafeu una caixa cada un. Avui anirem a repartir llet. Què? Ara hem d'anar a repartir llet? Esclar, home, serà un bon entrenament. Vinga, vinga! Salteu i boteu, la-la-la. Saltem i botem, la-la-la-la. Saltem i boteu, La-la-la-la-la. Salteu i boteu, la-la-la-la-la. Salteu i boteu, la-la-la-la-la. Saltem i botem, la-la-la-la-la. Saltem i botem, la-la-la-la-la. Salteu i boteu, la-la-la-la-la. Bé, heu recollit les ampolles buides? Encara ens queda 1 quilòmetre. Que encara no hem acabat. I ara què dius, home? Ara correrem fent ziga-zagues per aquesta carretera amb arbres. Què? Ha dit fent ziga-zagues? Preparats? Som-hi! Sí! Ziga-zaga, ziga-zaga. Ziga-zag, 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 ziga-zaga. Ziga-zag, ziga-zag. Ziga-zaga, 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 Si estàs cansat, para quan vulguis. Ho sento, mestre. Miau. Follet Tortuga, que puc agafar el núvol Quinton per repartir la llet. No s'hi valdria, t'has d'entrenar. És veritat. Ai, com enyoro el passat. En Son Gohan i en Oxatan també repartien llet per aquí fa un munt d'anys. Què? El meu avi també feia aquest entrenament? Aleshores... m'hi posaré de valent, mestre.